Sabíem que eren 3 punts molt importants per a nosaltres, ja que al jugar a casa sempre tenim que donar el màxim i guanyar els 3 punts. I venint de la setmana passada que no vam tindre el millor resultat, avui tenim que tornar a aquesta dinàmica de victòries, jugant molts 3 punts molt importants, com ja he dit anteriorment. A casa no podia fallar, l'ambient de tota la grada és espectacular i bueno, ha sigut un rival dur que al principi ens ha ficat les coses prou difícils, però bueno, hem pogut marcar prou ràpid el primer gol i a partir d'ahir ja el partit se mos ha ficat de cara i hem tingut més facilitats per poder distanciar-nos un poc en el marcador. Jo crec que l'equip està bé, que cada dia madura i sabem a lo que juguem i m'apareix que portem una mitja de 9 gols per partit, així que bueno, se nota que estem a la nostra casa, al nostre palau i com tots sabem els gols són importants però el que importa és aconseguir els 3 punts per a complir el nostre objectiu el més pront possible.